Un discurs del president de l'EMD de Valldoreix, Josep Puig, ha obert la celebració de la Diada de Valldoreix. Josep Puig ha volgut remarcar la importància i el compromís del món local en el futur de Catalunya. Des del món local sempre s'ha actuat amb la voluntat d'oferir la mateixa atenció i els mateixos i els millors serveis als veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats. Hem estat incansables en la defensa dels drets i aspiracions dels catalans i de les catalanes. I continuarem amb aquest esforç i treball, entenent que un progrés nacional a Catalunya va lligat a un procés social. Des del municipalisme català, promotor de la celebració d'actes institucionals commemoratius, anirem a tots els ciutadans i ciutadanes a fer servir la seva veu i reclamar el nostre dret a decidir i expressar-nos lliurement. Avui, Diada Nacional de Catalunya, el món local reafirma el seu compromís a seguir defensant les aspiracions del poble català. Per aquest motiu, fem una crida a totes les entitats cíviques a que participin en els actes institucionals i populars organitzats en el nostre municipi i arreu del país. Si som constants i tossuts, res ni ningú ens aturarà. Visca Catalunya! Lliure! L'EMD i les entitats locals han fet una ofrena floral al monument de la plaça 11 de setembre en record de Francesc Busquets. Les postes enrojolades són l'encís i l'encant més.